Avui us portem rodó de pollastre farcit. La recepta d'avui va molt bé tant per un dia de celebració especial com per un diumenge qualsevol. Amb aquest pollastre farcit i la seva salseta fareu feliços els vostres convidats. Som-hi! Amics cuinetes, cada forn és un món, així que nosaltres us explicarem com ho hem fet amb el que tenim a casa. Nosaltres vam posar l'opció aire calent a 180 graus. Posarem els rodons a una safata i els fregarem amb oli per tot arreu. Li posarem una mica de sal i també una mica de pebre negre. Per últim, li tirarem un xic d'orenga. Aquest pas el farem per tota la superfície del rodó. En una cassola de fang posarem una bona quantitat d'oli. Seguidament, afegirem el sagí i el tindrem uns minuts fins que hagi deixat anar part del seu greix. A continuació, posarem els rodons de pollastre i els segellarem. No es tracta de daurar-los molt perquè agafaran el color adequat quan estiguin al forn. Haureu d'anar al tanto amb el foc, tenir-ho més aviat baix i anar girant els rodons moltes vegades. No volem que es cremin perquè la malla podria trencar-se. Assegureu-vos bé de que totes les parts dels rodons queden ben segellades. Un cop finalitzat aquest pas, traurem els rodons i els reservarem. Ep, serà el moment de retirar el que ha quedat del sagí. Ara serà el torn de preparar les verdures. Tallarem les pastanagues, l'api, els porros, el pebrot verd, les cebes, traurem la punta a la cabeça d'alls i tallarem els tomàquets. Un cop preparades, les posarem totes juntes a la cassola, excepte el tomàquet. Ja veieu que les hem tallat a lo pagès, a trossos grans. Afegirem 2 farcellets d'herbes i mitja branca de canyella. Ho cuinarem tapat a foc mig alt durant 5 minuts. A continuació, afegirem els tomàquets tallats i un quart de llimona. Ho tornarem a tapar i ho deixarem 5 minuts més. Serà el moment d'incorporar els rodons de pollastre. Els regarem amb 200 ml de brou de pollastre i ho ficarem al forn. Baixarem la temperatura a 150 graus i el deixarem fent durant una hora. Mirem a veure com va? Això va agafant color, Fa bona pinta, sí. I què hem de fer ara? Doncs ara traurem els rodons de la cassola un momentet per remenar totes les verdures.
Donarem unes voltes per tal de barrejar-ho bé. I tornarem a col·locar els rodons a la cassola. Això sí, ara de l'altra banda. Regarem els rodons amb 100 ml de brandi i tornarem a ficar-los al forn. Ho deixarem 40 minuts més. Passats els 40 minuts, traurem la cassola del forn. Vaja, ara sí que té un bon color. Traurem els rodons de la cassola i els deixarem refredant-se una miqueta. Ja sabeu que si no us voleu perdre cap recepta, us heu de subscriure i tocar la campaneta, oi? A continuació, retirarem la cabeça d'alls, els farcellets, la llimona i la branca de canyella. Seguidament, abocarem totes les verdures en un bol gran amb el caldo que s'ha format durant la cocció. Ho triturarem molt bé amb una batedora de mà. Un cop triturat, ho passarem pel colador xinès per tal de que quedi una salsa més fina. Tornarem a incorporar els farcellets i la branca de canyella i ho deixarem cuinant-se 5 minuts més. Per una altra banda, farem una picada. Posarem al morter 2 sobres de picada comercial, una mica de farigola i més o menys la mateixa quantitat de romaní. Amb la mà de morter ho aixafarem tot i moldrem fins que ens quedi com una sorreta. La incorporarem a la cassola i la integrarem bé a la salsa. Nosaltres hem fet una salseta clàssica amb un gust suau però molt saborós. Deixarem uns 3 minuts per integrar-ho tot. Rectificarem de sal i la deixarem durant 5 minuts més. I ja podrem parar el foc. Ara tocarà tallar els rodons de pollastre. Primer traurem la malla i després anirem tallant la carn a rodanxes més aviat gruixudes. Un cop tinguem els rodons tallats, incorporarem les rodanxes a la cassola. Les cobrirem amb salseta i ja ho tindrem. Si podeu aguantar, us recomanem que ho deixeu pel dia següent. Si no, salut i bon menjar! Si t'ha agradat aquesta recepta i ens vols fer un cop de mà, dona-li un m'agrada al vídeo i si tens ganes de més, pots tafanejar aquests vídeos que et deixem per aquí.